Hola, vinc a recomanar-vos aquest llibre, que ha sigut un dels que he llegit durant el confinament. He disfrutat molt d'aquesta lectura perquè, perquè per a mi m'ha paregut fresca, fluida i tenia parts també molt emotives. A més, m'ha servit per a recordar un passat recent a la ciutat de València. Vos anime a que llegiu i que descobriu quin és el vostre gènere, perquè considere que la lectura és un hàbit superapassionant i enriquidor i que pot ser, en aquest temps de quarantena, has ajudat a mantenir la calma. M'encantaria que aquest hàbit s'expandira i el disfrutara al màxim de gent.